Llibres lliures és un programa de llibres sense corsé ideològic. Estem aquí un cop més a Llibres Lliures, aquest programa, diguem, del literari de la Mosca TV, avui a La Torna, que és un local que molts coneixem i en la que passem molt bones estones. Avui ha vingut en Jordi Martí Font des, de, bueno, des del sud septentrional de Catalunya, des del Priorat. Benvingut. Des del Priorat, en aquest cas, sí. Bueno, avui ens presentes un llibre que sembla que no és un, que són diversos, no? És un procés de llibres. Amb aquest títol, Visca la Terra i l'Anarquia, bé, és una recopilació dels teus escrits periodístics que vas publicar. Sí, va començar sent una recopilació, que el primer volum, que és aquest d'aquí, articles periodístics, mig llibre, l'altre mig llibre eren assajos sobre aquesta barreja tan rara d'entre independentisme i anarquisme. I utilitzo aquestes paraules, però podríem utilitzar altres per tal de centrar més el tema, no? Però una mica això. Són textos que publicats també per mi, alguns en col·laboració. Hi ha diverses col·laboracions, un article de Ricard Vilaregut que vam fer de la Universitat del País Basc, no sé, hi ha diverses col·laboracions amb altra gent, i aquests són textos més, diguéssim, fondos o més contingut. Això va sortir aquí, però aquest tenia una tercera part, que bé, això va publicar algun dia a Mallorca, i em van dir que la tercera part ja no hi cabia, i la tercera part va generar tres volums del llibre negre, que és això. Aquí no hi anava tot això, però bé, amb el que tenia aquí vaig començar a estirar, que és una antologia de textos anarquistes de llibre nacional dels països catalans, és a dir, gent del País Valencià, gent de la ciutat d'Alacant, gent de tots els països catalans, gent de Catalunya, que dintre de l'àmbit llibertari doncs, ha reivindicat la independència o a vegades senzillament la utilització de la llengua o altres històries. És un recull que a mi mateix em va sorprendre mentre l'estava fent, i tinc un quart volum preparat que inclou una cosa que és l'hòstia, que és un projecte d'estatut d'autonomia del País Valencià que va redactar la CNT del País Valencià el 1937, en què donava una autonomia absoluta amb un model federal de tota Ibèria, però que l'autonomia del País Valencià és inimaginable avui la que apareix allà. A banda que utilitza l'expressió País Valencià, que és una expressió que l'anarquisme mai havia utilitzat en aquell moment, i la CNT del País Valencià ho va amb un comici seu, el que passa que mai va tirar endavant perquè el 37 doncs, la cosa se'n va anar amb el borràs i es va quedar. Això és el quart volum d'aquí, no? I el que presentem avui és el segon volum del Visca la Terra, que és aquest, això és el que llegeix tants llibres, no? Que aquest, el que inclou és una cosa una mica rara, perquè fa un any i mig, més o menys, un grup de gent que fan congressos universitaris a nivell mundial, bàsicament sobre nacionalisme, volia fer, no, cada 4 anys sembla que es munten un congrés amb alguna universitat així de tot el món, i tot, en aquest cas era a Leiden, als Països Baixos, i buscaven gent que escrivís sobre anarquisme i nacionalisme. La paraula nacionalisme també aquí té molts, diguéssim, continguts que s'haurien d'explicar, perquè evidentment no parlaven només de burgès, sinó d'una altra història. I aquí volien que algú escrivís sobre Catalunya, i desgraciadament a les universitats catalanes ningú investiga això. Venia gent de Harvard, gent de París, gent de... i aquí ningú estudiava això. Finalment van contactar a mi perquè escrivés una ponència, i això inclou la ponència aquesta. Aquest congrés no pogué arribar a fer perquè era el març del 2020 i la pandèmia se'l va carregar. Així doncs, aquest és l'escrit més actual de... i una mica analitza, com tu dius, bueno, una mica la participació del moviment llibertari dins d'alguna reivindicació de tipus territorial o... Sí, bueno, de tot, perquè de fet és també, no hi ha una única forma de participació, hi ha col·lectius anarco-independentistes que evidentment hi participen completament, però hi ha altres col·lectius que hi participen dintre de l'àmbit antirepressiu que es va generar a partir de la prohibició del referèndum,
i altres que convoquen aquí. Una de les coses que hi ha que són interessants per veure, perquè de fet és el document de convocatòria de la vaga general del 3 d'octubre, i després, que és aquest document d'aquí, i després com se va arribar a aquest document, perquè és una convocatòria que fa la CGT, després la CNT no hi participa, la COS, la IAC, i després una anàlisi de la participació, que jo crec que és una de les coses més desconcertants, perquè és un text que la CGT fa públic un mes després del 3 d'octubre amb dades de Foment del Treball. Aquestes dades, a dia d'avui, no estan penjades a la pàgina web del Ministeri de Treball. Apareix la participació a totes les vagues generals que hi ha hagut a l'estat espanyol des de la mort de Franco fins a l'actualitat. La del 3 d'octubre no apareix. Però tenim aquest document amb dades de Foment del Treball i jo crec que és brutal de veure i entendre una cosa, que és que el 3 d'octubre no va haver una aturada de país, i també hi va ser també, però allò majoritari va ser la vaga general. Vaga general vol dir que una persona aquell dia se declara en vaga i per tant no cobra el seu sou. És a dir, no és aquesta cosa que ens han venut de que tots els funcionaris se van quedar a casa, no? I la Generalitat ja pagava almenys el sou. No? Això va passar també, però l'absoluta majoria de gent que aquell dia va passar a mobilitzar-se estava fent una vaga general, i així queda. De fet, el Foment del Treball mostra una preocupació terrible davant dels fets del 3 d'octubre, perquè bé, si en aquell moment algú s'ho podia mirar més o menys bé des d'un punt de vista burgès, allò va ser el punt i a part total, perquè aquí el que tenim al damunt era una vaga general, que evidentment no va ser tan majoritària perquè l'anarquia hi participes, però sí que és veritat que qui va fer la convocatòria va ser en aquest cas la CGT, després la CNT, i la IAC i la COS. Bé, bueno, crec que seria molt... Bueno, no tenim temps com per realment entrar a fondo en aquesta intersecció, no?, entre l'independentisme i l'anarquisme, que per alguns sembla una cosa molt estranya. Des de l'1 d'octubre em dóna la impressió que la cosa ha convergit una mica, perquè va haver molta participació llibertària en totes les mobilitzacions, no? I bueno, entenc que és un tema que té molts prismes i s'ha de veure a fondo, no? Però tu com fas la investigació? Et dediques a obrir arxius, obrir calaixos, bueno, plens de pols? La investigació del llibre negre, que és aquest, que són els tres volums aquests, parteix d'una meva tesi doctoral que va sobre Josep Llunes, que és un anarquista del 19, que era un anarquista que publicava en català. És una cosa, diguéssim, una mica estranya, el 19, però aquests dos anys va existir. I a més publicava una revista que es deia La Tramuntana, que durant 16 anys va sortir, venia 4.000 exemplars cada setmana. És una barbaritat, el 19, això, només en català i a tots els països catalans. Països catalans no existia com a concepte, però la gent que comprava la revista al Coll la llegia en català i era la seva revista. Bé, a partir d'aquesta investigació, estic parlant de 1850, 1890, tot i que ell viu fins al 1905, i jo començo a veure moltes coses, no sé, la gent del voltant del Llunes, Cels Gomis, era gent que participava convocant el primer congrés catalanista, i alhora eren els fundadors de l'AIT a Barcelona. I això, bueno, a mi m'agradava perquè deies, hòstia, curiós, però quan comences a rascar la cosa es fa molt més gran, perquè ja no són aquests sols. Ja, permanentment, al llarg de la història d'aquest país, hi ha hagut gent que ha barrejat les dues coses, la major part del temps sense cap mena de problema. El 1905 hi ha un debat brutal amb una publicació, que és La Tralla, que és una revista republicana, que és un debat sobre es pot ser anarquista i catalanista? I és un debat, això, eh? No és que la gent digui no, hi ha gent que diu que sí, hi ha gent que diu que no, s'argumenta, és a dir, és un debat que ha existit pràcticament sempre. De fet, el primer llibre negre comença amb el text de La Campana, que és una cançó del socialisme utòpic, però que el 1870, quan se fa el Congrés de Constitució de l'AIT, que és l'arribada, diguéssim, de l'anarquisme dintre de l'espai ibèric i dels països catalans, doncs en aquell moment aquella cançó es cantava en català. És un himne que va crear l'Abdó Terrades, que era un senyor que era republicà federal i alhora era socialista utòpic. I des d'aquell moment, fins al 2021, això ha existit. En moments en què hagués fet més, el 70, per exemple, amb la descomposició de la CNT, apareixen dos corrents, que seria Icària i la Polla de Déu. Bé, Icària, amb la seva revista Icària i la Polla de Déu, que és un col·lectiu anarco-independentista explícitament, i la Federació Anarquista Comunista Catalana, que és una organització específicament anarco-independentista, els dos de països catalans. Però abans d'això, n'hi ha així. A París,
Roc Llop publica Terra Lliure, que no té res amb organització armada, però que és una publicació catalanista i anarquista que va durar un feix d'anys. Des de París s'entrava des de l'exili i es venia aquí dintre. Tenim la sort que aquesta publicació hi és perquè Roc Llop va publicar això a París. La Universitat de París la va digitalitzar, està tota penjada a internet. És a dir, l'arxiu, internet, i després, i després molts estudis d'altra gent que fent-los, diguéssim, ha portat llum sobre llocs concrets. Marcen Santa Susanna ha fet un estudi sobre la CNT i la seva implicació amb un complot per tal de proclamar la independència de Catalunya, el País Basc, l'autodeterminació de Galícia i la República d'Espanya Social a la plena dictadura de Primo de Rivera, que és bastant flipant, però en damunt de documents. També això no té res a veure, diguéssim, amb especulacions històriques. Això és una petita part en uns moments d'aquests moviments, però existia. Encara, això és una constatació que existia i és un arxiu, diguéssim, de textos. No vol dir que això, que l'anarquisme hagués començat a fer això, ni que l'independentisme hagués sigut... No és l'arquitecte de la història, és que tot això també hi és. I per tant, si ens podem escriure, diguéssim, la història, això també, com a mínim, s'ha de tindre en compte de que hi és, si t'interessa bé, si no t'interessa, no. Molts d'aquests textos estaven pràcticament desapareguts i el tema és posar-los una mica, diguéssim, en valor, en plan de dir, ei, i això, i bueno, a partir d'aquí cadascú farà el que vulgui. No és un llibre d'història, és una antologia documental de l'anarquisme, diguéssim, de l'alliberament nacional que s'ha donat als països catalans des del 19 fins ara. Doncs, bueno, estem abrumats per tanta fonts d'informació que algun dia hauríem de llegir. Ens pots citar una mica en quina editorial s'ha publicat, on es pot trobar? Sí, bàsicament, el primer llibre es publica a Calúmnia, que és una editorial de Mallorca, la Serra de Tramuntana. Arriben els tres volums del llibre negre i valen molta pasta publicar-los. Han acabat, ens ajuntem tres editorials, és Calúmnia, de Mallorca, Caliu, que és de València, de Vimaclet, i El Diable Gros, que aquest és una editorial on jo participo, que és del Camp de Tarragona, i Tarragona Priorat i tal, i els tres publicam els tres volums del llibre negre. I a partir d'aquí, el llibre negre, diguéssim, té bastant més sortida que la resta, perquè va venent-se i tal, i per tant no genera moltes pèrdues, perquè tots aquests llibres acostumen a ser, diguéssim, ruïnosos, no? Però bé, no. I el segon volum del Visca la Terra torna a ser de Calúmnia i tanca una mica el cicle aquest, no? Amb una cosa curiosa que em fa gràcia explicar-ho, perquè estan dissenyats per la Nerea Borrell, que és una dissenyadora de grup de portades de discos de pop. Vale? Ell insistia molt que sempre deia, és que sembla que feu un llibre anarquista és de color negre, bé, aquest és negre. Negre o surten calaveres, no sé què. En acabat va voler fer, diguéssim, aquest primer volum que era completament, diguéssim, lluminós i que, segons ella, representa, això és un camp conreat, vist des de dalt, i en acabat per ella això era, diguéssim, la no pensar que hi havia un ordre i que aquesta màxima expressió de l'ordre per ella doncs era l'anarquia. Bueno, és una interessant perquè també estan currats en aquest sentit. Doncs bé, doncs moltes gràcies, Jordi. Estarem atents ara a la xerrada que faràs aquí a la Torna amb la presentació d'aquest llibre, Visca la Terra i Visca l'Anarquia, i ens seguim veient. Moltes gràcies. Molt bé, vinga, que vagi bé. Salut. Tarda, benvingudes, benvinguts. Hem convidat el Jordi Martí i bueno, jo crec que més o menys tothom et coneix, no? Si no, doncs s'ha de conèixer. Aquesta és una activitat que, com veieu, organitza la Torna i Agita't Gràcia, que és un col·lectiu de l'Ateneu Llibertari de Gràcia. I amb la voluntat de fer activitats. Agita't va néixer amb la voluntat de fer activitats amb totes les entitats que es pugui de Gràcia i que sigui interessant fer-ho. I jo crec que aquesta és una de les primeres vegades, la primera vegada que fem una activitat amb la Torna i és un plaer doncs, poder fer-la amb el Jordi Martí. El Jordi, el que no el conegueu, doncs és una mica de tot, no? És escriptor, ha estat sindicalista, has estat regidor. Soc sindicalista, has estat sindicalista. És prou que no soc sindicalista. Molt bé. I és editor, també. Són exposicions. Explico una mica el procedir dels llibres, no? Això el 2017
vaig publicar aquesta cosa, que es diu Visca la Terra, Visca l'Energia, que és el meu volum, diguéssim, mig llibre, està ple d'articles meus, parlant sobre, bueno, sobre l'alliberament nacional des d'un punt de vista llibertari, o com vulgueu dir-li, i articles, senzillament, del dia a dia, coses que passaven comentades, i la primera part són articles molt extensos. Són mini-assajos fets al voltant del mateix, però a partir de moments determinats, hi ha articles molt vells, de moments determinats en què havien d'exposar amb àmbits que a vegades no sé per què venien a cuento que us proposessin d'exposar això, exposar en altres, perquè en altres aquí és molt divers. Sempre sóc jo, per això he publicat el llibre jo, però hi ha altres autors i autores. No sé, hi ha un text amb el Ricard Milaregut que ens van enredar a anar al País Basc, a la Universitat del País Basc, a fer una exposició sobre independentisme basc versus independentisme català. Vam acabar molt malament. Era un moment en què hi havia el López Tena i tots aquests al Parlament, i aleshores nosaltres vam anar a parlar d'una altra cosa. Suposo que ells volien que anéssim a parlar d'això. El resum de la xerrada era, situeu-se el moment, ETA estava molt actiu, aquí l'independentisme volia dir allò a nivell popular, però evidentment hi havia tota una altra banda que no era allò. I el resum de la xerrada era una frase que un cop dita va generar que no la veia jo, la veia el Ricard, que es paressin un munt de ganivets contra ell, que era, al País Basc hi ha uns que manen i tothom creu, i als Països Catalans tothom vol manar i ningú creu. Això era el resum una mica de la xerrada. A partir d'aquesta cosa final, diguéssim, vam acabar fent un text, perquè vam anar a fer la xerrada sense res d'escrit, és a dir, anar soltant. Ens van enredar molt perquè nosaltres anàvem, perquè tenim una amiga que és l'Agnès, tota de Reus, estava fent un lectorat del País Basc i ens va dir si anàvem a un congrés que ell havia muntat. I vam dir que sí, i a més el pagàvem un viatge, una cosa increïble, que no sé si havíem pagat alguna cosa que havíem d'anar a parlar. I vam arribar allà, vam posar a dormir, no, vam anar a l'hotel, vam sortir de festa en un bar i vam acabar que vèncer a les 7 del matí o a les 6 i mitja del matí, molt malament. A les 8 començava el congrés aquest, i ens vam anar cap al congrés, vam arribar aquí a la universitat i ens van dir, espera aquí, i comenceu vosaltres. I vam entrar a l'aula magna, que estava plena de gent, i obria el congrés aquest, el rector de la universitat, i clar, allò va ser una mica una xerrada, no? Perquè no anàvem amb aquesta intenció, pensant que anàvem a fer una xerrada entre col·legis, i no va ser aquest el cas. Bé, el text aquest surt aquí, però en surten molts altres. Hi ha un que sí que parteix, és segurament el text fundacional del llibre, que és un text, el Libre Pensamiento, que és la publicació teòrica de la CGT i voltants. Jo vaig estar un temps com a... vaig ser membre del Consell Editor, però per sort no vaig haver cap reunió. I dic per sort perquè em semblava un disbarat que feien reunions presencials a Madrid i pagava un viatge i que dormissis allà. I jo trobava una realitat i vaig dir que no. Vam fer una reunió telefònica i no va servir de res i vaig deixar de ser membre d'aquesta revista, però la publicació és molt potent, a mi continua interessant molt la publicació, però va fer un número que es deia Nacionalismos. La portada era brutal. Sortia Hitler, un militar nord-americà, que era el Rovira i Arnaldo Tegui. I jo vaig flipar, vaig dir, a veure, i no surt ningú de la Junta Municipal de l'Estat Espanyol, és a dir, algú, no sé, del PP, del PSOE, no. És a dir, nacionalistes eren els altres. I a partir d'això, dels altres, va sortir una reflexió que és una mica el nucli del text que genera el llibre aquest. Que és això, és a dir, nacionalistes sempre són els altres. Durant un temps vaig dedicar a fer una cosa que no hi ha, que és una mica xungo, però ho explico perquè ho vaig fer, a recollir frases dintre d'àmbits llibertaris. Àmbits llibertaris en què jo participava a Tarragona. La Tarragona Llibertària del Mar, la CGT, una assemblea llibertària que es va muntar. En cap, surt una sèrie de frases que són frases recollides allà perquè volia que fossin reals, no inventades per mi, però les poden recollir a qualsevol àmbit. No és cap atac, això, és una definició. Però sempre surt una que feia molta gràcia, que era aquest estiu me'n vaig de vacances al nord.
A Tarragona, al nord, hi ha Occitània, Barcelona, trobo País Basc, queda més aviat. A Occident, o a l'Oest, com ho vulgueu dir-li. Quan algú diu que al nord hi ha el País Basc i està a Tarragona, encara que sigui internacionalista, aplica una cosa que a mi em va il·luminar molt, que era la lectura de la zona banal del Billy, que és que el desenvolupament principal és aquell que acaba situant l'espai nacional dintre del cap d'aquells que volen destruir l'estructura que té la nació que diuen que no existeix. Tornada al començament. Pues bé, nacionalisme banal és dir que estic en contra de la nació, de l'estat i no sé què, i dir que el nord de Tarragona és el País Basc. Només hi ha una nació que té el nord del País Basc, tot i que té altres llocs, però anomena nord el País Basc, llevant al País Valencià i no a les Illes, que queden més a llevant que el País Valencià, però... I aquesta nació se diu Espanya. Això és una nació. I aquest nacionalisme existeix també. Per tant, aquest llibre intenta una mica explicar el nacionalisme d'estat que tal com diu Billy, mai s'autoqualifica com a tal, i anomena nacionalistes als altres. Era la portada d'aquest llibre Pensamiento, que incluïa textos brutals i molt interessants, però que, bueno, que eren això. Aquest llibre tenia una tercera part, que eren textos que al llarg de la història jo havia anat recollint en una carpeta a l'ordinador, no al llarg de la història, sinó que textos històrics que havia recollit durant anys en una carpeta a l'ordinador i que volia ser un capítolet sortint coses com el fals discurs de Salvador Seguí a l'Ateneo de Madrid. Dic fals perquè és fals, d'acord? No passa res que sigui fals, però que és fals. Aquest que a l'esquerra del independentista va fer un cartell que sortia Seguí i deia... com era allò? Quan nosaltres... Bueno, sabeu quin discurs estic dient, no? Aquest discurs tan anomenat i tant d'allò, que Pere Foix va incloure dintre del seu llibre escrit a Neigi, que ara ha publicat, per cert, Tigre de paper. Doncs bé, aquest discurs, que era un cartell de tota l'esquerra independentista, penjat en molts casals i d'allò, és un discurs fals. Tan fals com és l'altre que el Xavier Domènech, per exemple, va utilitzar per explicar que aquell era fals i l'altre que ell posava era el real. Ara entrem amb això, vale? Però perquè no vull explicar aquest llibre. Això era el llibre negre, eren textos llibertaris, anarquistes, bueno, deixeu-vos els que vulgueu perquè aquí no acabaríem, no? Que alhora eren catalanistes, valencianistes, d'alliberament nacional, etcètera, etcètera, etcètera. Alguns se diuen coses raríssimes, per exemple, repulsistes. A la Catalunya del Nord va haver un corrent d'una gent que va crear una cosa que es deia el repulsisme, que era una espècie de... Bueno, els coneixeu perfectament, eren el del piano, el... Estic una mica espès avui, eh? Com se diu? A Catalunya del Nord... Bueno, una és Gerard Jaque, que és músic de rock, l'altre era el pianista que toca... No, hosti, és un desastre això, no recordant el nom seu, però n'hi ha altres d'un tiro. Sabeu què estic dient? Hi ha un únic pianista que fa gires per bona part de l'estat espanyol i francès, que és la Catalunya del Nord, i que té un disc que es diu El Primitivisme. Bueno, tu potser molt que s'ho busqui, no importa. Pascal Comelade. Molt bé, Pascal Comelade, Pascal Comelade, i Gerard Jaque i Joan Lluís Lluís van fer els tres un manifest que es diu un manifest revolucionista, que diuen odiem totes les fronteres, no sé què, només reconeixem l'autoritat del diccionari català-valencià-balear, bueno, és un text així que van penjar per les parets de Perpinyà i que surt inclòs aquí. Per tant, surten textos molt diversos, des de manifestos, articles, debats que va haver, per exemple, en 1905, és igual, són tres volums, sortirà un dia o altre un quart volum que inclou una cosa bastant flipant. La CNT del 1937, la CNT del País Valencià, va redactar, aprovar, però no aplicar, perquè és el 37 i per tant no va tenir temps, un Estatut d'Autonomia del País Valencià, que jo recomano que avui se llegeixi. No és secret això, el que passa és que va ser publicada a la Fragua Social i allà es va quedar.
i per punyetera sort m'he ficat a les mans i sortir del quart volum i és espectacular. És una cosa d'aquelles que dius, bueno, evidentment que no eren independentistes, no cal, perquè és que amb allò que no posen allà no cal res. És a dir, és una sobirania absoluta del País Valencià en tots els àmbits, inclòs, per exemple, el lingüístic. La CNT del País Valencià no anomenava mai País Valencià el País Valencià, li deia Levante, allà l'anomena País Valencià. I a més, defensa l'autorització del valencià com a llengua principal del País Valencià. Però avui vinc a presentar un altre llibre, que és la segona part del primer que he passat, que és aquest d'aquí. Què és aquest? És un llibre que té dos parts. De fet, al mig hi ha una taca negra, una ratlla negra, perdó. La primera part és una ponència que s'havia de presentar a Lleida dels Països Baixos fa un any, és a dir, a un març. A través d'un procés molt llarg, que ara no explicaré si no l'acabarem, van contactar amb mi perquè escrivís sobre la participació d'anarquistes dintre d'això del procés a Catalunya. Per què van contactar amb mi? Doncs perquè resulta que hi ha una revista universitària, no ideològica, que es diu Nacionalis, i publica gent molt diversa, però bàsicament gent que estudia el nacionalisme, no gent que sigui nacionalista. De fet, molts dels que hi ha no són nacionalistes, la puta majoria. Aquesta publicació fa un congrés cada 4 anys i el congrés que tocava a Lleida era anarquisme i nacionalisme. Nacionalisme vol dir moltes coses aquí, eh? Doncs bé, aquest congrés que feien se donava el 2020 i volien que participés algú explicant el lloc on ells diuen que hi havia més anarquistes del món, que s'havia produït aquesta cosa del procés aquest i que no sabien ben bé el que era. Jo vull dir que jo no hi podia anar perquè tenia una opinió molt concreta sobre això i que no era una opinió científica ni res semblant. Van dir, vale, van buscar algú a una universitat i és curiós, però a la Sorbona, a Harvard, hi ha gent que estudia aquest tema. Aquí, no. I com que no van trobar ningú, van dir, és igual, ho escrius. Jo vaig intentar, que això, de fet, ha sortit a una mà, però el control ho portava el José no sé què més, que és un company de Xile, que és qui va contactar amb mi i qui intentava que el text, diguéssim, no inclogués ideologia. I, de fet, jo crec que vaig aconseguir-ho al final, però bé, el text és aquest d'aquí davant. Aquest text ara ha crescut, perquè com que no era el congrés, jo l'he publicat aquí igualment, perquè crec que s'havia de publicar, i per primer res, perquè vaig estar molt temps fent-lo, i perquè el tema era buscar què havia passat, no? I què havia passat a partir de documents. Jo crec que la part més interessant del llibre, si és que té alguna part interessant, és aquesta del mig, on hi ha els documents. Són manifestos, la convocatòria de la vaga general del 3 d'octubre, que és aquesta d'aquí, un document que crec que és el més interessant de tot el llibre, com a document, que és un text que va fer la CGT, que la CGT de Catalunya, que es diu va influir l'aturada del país a la jornada de vaga general del 3 d'octubre, una aproximació quantitativa. És un text molt interessant perquè, si avui busqueu, que avui no ho sé, que fa un any, si haguéssiu buscat, perquè vaig fer-ho, a la pàgina del Ministeri de Trabajo, on apareix la participació de cada una de les vagues generals a l'estat espanyol, des de la mort de Franco fins avui mateix, el 3 d'octubre no sortia. I, bueno, això ho deixa a mosquina, però la CGT va fer aquest document, i aquest document és interessantíssim, perquè és un document fet de moltes dades de Foment del Treball. Foment del Treball va fer una queixa davant l'estat espanyol amb una sèrie de dades oficials sobre el fet que no podia tornar a repetir una cosa com el 3 d'octubre. I aquí surten les hores que es van perdre, segons ells. Quan se perd una hora, segons la patronal, vol dir que algú ha fet vaga, ¿vale? No que ha fet aturada del país, és a dir, que com a funcionari ha parat, no li han descomptat i no sé què més, no? El relat general sobre aquests fets és molt clar. Va haver una aturada del país en què la Generalitat, diguéssim, va dir als seus funcionaris que paressin i majoritàriament els funcionaris van parar i per tant no se van comptar diners, evidentment, perquè allò era una aturada del país, una vaga i no sé què més, i tal, i tal. Aquest relat no és, diguéssim, de l'esquerra independentista o d'algun llibertari, no, és el relat general de tothom, no? Vaja, és el relat que tothom diu,
inclòs aquestes dues parts. Doncs bé, és mentida. És mentida perquè... és mentida, perdó. La vaga general, que no trobo de país, el 3 d'octubre, és la vaga general més gran haguda mai a Catalunya en quantitat de persones. En tant per cent, no, evidentment. Perquè el 1909, el 1919, les vagues percentualment tenien més gent. Ara bé, al segle XXI no té cap mena de dubte. I al segle XX, des del 39 fins pràcticament al 2000, tampoc. Segons les dades del patronal, evidentment. Però aquestes dades, ja dic, avui no estan disponibles ni estan penjades. Per sort tenim el text de la patronal i jo crec, i per sort tenim que la CGT, al mateix, el 3 segons al 4, va treure... No, 4 no, perquè la... 3, 4... Bueno, dos dies després, aquí surten les dades concretes, va treure aquest comunicat dient que allò havia sigut una barbaritat a nivell de seguiment, d'acord? Evidentment que, a veure, ara algú dirà, però és que això no va ser una vaga llibertària, d'anarquia... Clar que no, ningú ha dit això. Jo estic dient només que aquí inclòs el text en què es valora la quantitat de gent que va participar en aquesta vaga que va convocar una gent determinada. D'acord? Perquè també és important dir que, evidentment, d'això se'n pot fer un relat que no ho faig jo, però ho podria fer, però no ho faig, perquè és una barbaritat fel, sobre que la vaga aquesta va ser una vaga anarquista, que l'anarquisme... L'anarquisme té una presència insignificant, d'acord? Però hi va ser, també. Ara bé, i la vaga va ser convocada per la CGT, per una de les CNTs, per la COS i per la IAC. Però qui va convocar primer que tot, i aquí explica el procés també, perquè crec que és interessant de saber-lo, s'ho he explicat perquè no em vaig deixar explicar i perquè penso que hauria de ser públic, si no ho és. La CGT, el secretari permanent de la CGT, va decidir convocar la vaga general amb el seu temps, és a dir, 10 dies abans de l'1 d'octubre. Com que no hi ha més dies, la convoquen i passen a totes les assemblees locals, territorials i als sindicats de rama que decideixin si es fa o no es fa. I assumeixen les persones de l'SP que si la CGT decideix que no es fa, ells la tiren endavant, la convocatòria, a nivell personal, i es donen de baixa, diguéssim, de l'organització. Aquesta segona part no estava explicant en aquell moment, és a dir, l'assemblea això no s'explicava, però ells ho van dir així. I si això no passava, se feia la vaga. Les dades també surten. L'absoluta majoria de l'organització que va participar a les assemblees, que va ser més gent que la que participa normalment, per exemple, en un dels congressos, perquè també l'explicació és que van anar quatre cases, ja ho sé, en un congrés hi va haver més gent i ningú es queixa sobre que allò que s'aprova és la línia de l'organització o no. Doncs bé, aquestes assemblees, surt la dada de Tarragona perquè les dades aquestes vaig intentar aconseguir-les i no vaig aconseguir-les perquè cada un, bueno, és un desastre. A Tarragona van participar 34 persones a l'assemblea, encara que sigui llibertari, la gent hi anava per delegació. Bé, passa amb les eleccions llibertàries, a la CGT, especialment, a la CGT també, i amb altres també. Doncs bé, aquesta participació, que va ser de 34 persones, va haver 31 vots que van votar a favor de la vaga general del 3, pensava 10 dies abans, és a dir, no era passar el 2 d'octubre, sinó 10 dies abans, hi va haver 3 persones que se van oposar rotundament a aquesta participació, a més amb un debat molt encès que feia una setmana que estava produint en xarxes internes de l'organització. A 1 d'octubre, dos d'ells van obrir un col·legi, i el 3 d'octubre estaven a la vaga, evidentment. Evidentment, en aquest cas concret. Les dades apareixen per això. Apareix el relat del començament, explicant com diversa gent va anar traient comunicats, adhesions al 9 de novembre i altra gent no. La gent que no l'he inclòs, però això no és una història de l'anarquisme en general, perquè hi ha altra gent que ha fet publicar altres llibres, al començament, de fet, recomano que es llegeixi per entendre això que aquí, no la deseu un estado a nadie, punyalada contra el nacionalismo, i l'altre, que no recordo ara del nom, però que són dels tres llibres centrals que van aparèixer, diguéssim, en contra precisament d'aquesta participació des de l'àmbit llibertari. De la mateixa manera, al començament, recomano que es llegeixi també
l'extensíssima documentació que hi ha sobre aquesta confluència estranya i sobretot alguns llibres, diguéssim, contraris. Jo no vaig explicar-los, però aquí estàs recent ja, si vols dir, se llegeixi. Bueno, vaig proposar al Carlos Taibo, al Raimon Rodríguez i a la Carme Abril que fessin tres pròlegs, perquè el primer llibre hi havia... El primer llibre hi havia quatre pròlegs de sectors diversos que pensava que havien d'opinar sobre el tema. Amb aquest d'aquí van poder publicar només el Carlos Taibo i la Carme Abril, que el Carme Abril, si no la coneixeu, és una militant de moviments socials de l'Ebre, sobretot de la Plataforma de Defensa de l'Ebre, de Llibertes, que és un col·lectiu feminista llibertari, i d'altres diversos a l'Ebre. Taibo fa una reflexió aquí divertida, que explica que diu... jo no estic d'acord amb el que diu jo al llibre, però els sectors que ataquen això, així com a començament de segle, tal com explico, hi ha, bueno, surt el text del Fidel Miró, surt el text de, bueno, diversos autors llibertaris de començament del segle, ells proposen una alternativa a l'Estat estructurat com està estructurat ara. La gent que ataca la part aquesta que s'ha produït és una alternativa real, com allò que he explicat de l'Estatut d'Autonomia del País Valencià. És a dir, allò era un text real que s'hagués aplicat. És a dir, no, la CNT no va fer un congrés al mig de la guerra i la revolució per tal de decidir una cosa per quedar bé. Va decidir allò molt concret, igual que el Comitè de Lluís Científics des d'aquí. És a dir, no va ser una creació per quedar bé amb ningú, sinó va ser una creació determinada d'un moment determinat. Doncs bé, igual que això va passar en aquell moment i es va estructurar l'Estat espanyol d'una forma diversa, des dels sectors que ataquen això, avui no hi ha cap proposta d'organització diferent de l'Estat espanyol. Proposta vol dir concreta, és a dir, un estat federal, un estat federal amb una autonomia gran o no gran de cada una de les seves parts, com són aquestes parts, etcètera, etcètera. Al començament del segle XX això sí que es va donar. En canvi, Taibo explica això, el Ruimán no va arribar el seu text, si ara surt l'edició en castellà, que suposo que espero que surti perquè, bueno, perquè és un tema que sembla que interessa molt més, l'inclourem, va arribar la setmana passada perquè just quan havia d'enviar-lo va tenir dos problemes de salut terribles i va quedar completament invaliable d'escriure i d'allò, i aquí el text que ell va fer. És un text interessant també perquè comença a fotre molta canya contra el llibre, i jo la cosa que m'agrada més és que hi hagi precisament canya contra el que escric, perquè si no sembla aquí que s'ha fet missa, no? I penso que és interessant que hi hagi debat i que el debat li surtin, no conclusions, però com a mínim visions diverses. La segona part del llibre, segurament si el fes ara trauria com a 5 o 6 articles o llançaria la prosa directament, perquè evidentment els articles són escrits al mateix dia que passaven coses. En acabat, evidentment, bueno, ja els articles són una merda, directament. Però penso que vaig posar-los perquè precisament, com que és interessant també veure doncs, el munt de merda que produeix o no, i aquesta part és interessant de veure la que dintre, perquè si no, és que arribem sempre, bueno, no és que la resta sigui bona, però aquesta, doncs, hi havia un text de suport al tsunami democràtic que, bueno, 15 dies després d'escriure'l, l'havia estat a la prosa directament. Però al moment que vaig escriure, doncs la vaig escriure doncs perquè pensava que era bo d'allò, que era d'allò. I evidentment l'he pogut desborrar, però crec que també és interessant veure, diguéssim, un munt de merda que són capaços de produir en situacions concretes com aquí, no? En què va? Això ho faig en bona part perquè quan mires el passat veus que tothom se pot netejar, diguéssim, els passadets que té, no? Jo crec que Pere Coromines, que surt el primer volum del llibre negre, son fill Joan Coromines va esborrar la seva banda anarquista. I bueno, com que els anarquistes no sabien ni... Bueno, com no, però molta gent no sabia ni qui era, doncs va dir... No sé res. Pere Coromines havia l'ensenyat a l'institut dient que Pere Coromines i Jaume Brossa eren dos modernistes, que eren tan modernistes que anaven a repartir fulls anarquistes a la sortida de les fàbriques. No? I això, hòstia, els apropava com a modernistes a l'anarquisme. Bueno, jo crec que s'ha de tornar a fer una història del modernisme en aquest país i parlant de coses més àmplies.
Perquè ho mires, és, penso, i ho penso en totes les lletres, perquè sí que s'ha publicat el seu text, els seus textos anarquistes. Estan publicats a Yale, amb una edició molt difícil de trobar, però existeixen. És un dels pensadors, o si no és un pensador anarcocomunista, més destacat d'aquest país. El que passa és que fet d'Esquerra Republicana, vale? I després va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, i després del seu fill era profundament catòlic. Vale? I era un gran filòleg, segurament el filòleg més important de tota la Romània. Però quan va fer l'obra completa de son pare, va fer l'obra completa catalana, publicada de Trial Selecta, de Montserrat, amb textos diversos, i després va fer una altra obra, que és l'obra publicada a Ariel, que ningú ni sap res, no? Pues bé, aquest senyor era una altra cosa, igual que és molt grossa, igual que bona part de la redacció, bona part, una part important de la redacció de l'Avenç, igual que Ramon Sampau, que és aquest senyor que va ser torturat a Montjuïc i que estava també a l'Avenç, i que quan va tornar aquí a Barcelona es va trobar amb dos torturadors aquí, però aquí no. Bueno, per mi tot espera aquí, perquè no aquí, no? A la plaça de Catalunya va acabar amb pistola de Pedro Tiro, que era un dels tipògrafs de l'Avenç i uns dels redactors, Angiolillo mateix, que bé, Angiolillo, que se va dedicar a netejar, diguéssim, la jefatura de l'Estat, no? Pues no sé si era aquest el càrrec exactament, allà dalt, el senador, el senador, no? El bueno, allà, a Vergara, no? Vergara és el lloc que... Santa Àgata. Santa Àgata, Sant Angelillo, quan ve aquí a Barcelona, passa a treballar com a tipògraf de l'Avenç. Jo crec que és interessant de veure una mica més enllà d'aquest coi, perquè és evident que hi ha Nietzsche i que hi ha no sé què més, però bueno, tot aquest que viu entremig, i Pere Coromines i Jaume Brossa. Jaume, per què no hi ha la biografia de Jaume Brossa escrita per algú en aquest país? Sabeu quina és la biografia més important de Jaume Brossa que hi ha avui? Una que està a la Wikipedia. Que busqueu Jaume Brossa, Wikipedia, hi ha un treball de trec, de final de segon de batxillerat, d'un alumne de Tarragona, que és Núria Soler, que va fer el seu trec sobre Jaume Brossa. I per fer-ho li va costar Déu i ajuda, perquè no hi havia res, absolutament, i a dia d'avui tampoc hi ha res. Tot i així, tots els llibres apareix com un dels pensadors més importants del modernisme en aquest país. És important mirar els seus textos. Anarquisme i catalanisme. Perdó, socialisme i catalanisme. Socialisme per ell vol dir anarquisme. L'article és el primer volum del llibre negre. És un personatge que, quan llegeix els textos, pues, és molt incòmode per qualsevol que reivindiqui, diguéssim, el modernisme com una opció estètica i prou. Però bueno, és igual. El llibre, doncs, és això.